Non, je ne suis pas obsédée. Je parle au nom de... Antes que nada, gracias por estar aquí, en este Salón Doña María, para asistir a la presentación del libro Salvador Fontcuberta, Una vida apasionante, un imperio industrial. Ángel Rodríguez Tenier y yo tuvimos la oportunidad de conocer muy bien y durante mucho tiempo y de tratarle el gran maestro del cine español. Luis García Blanda hizo una película en 1953 que se llamaba Bienvenido, Mr. Marshall. Y en una de las escenas más recordadas por todos los cinéfilos y espectadores españoles, el maravilloso actor Pepe Isbert, que hacía de alcalde del pueblo al que iban a llegar los americanos, subía al balcón, salía al balcón y decía: como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación y esa explicación os la voy a pagar. Y yo creo que hoy lo que se hace es dar una explicación, la explicación más fehaciente, verdadera, sentida, cariñosa, merecida del gran industrial que fue Salvador Fontcuberta. El libro, como digo, de Ángel Rodríguez Tenier, con un apéndice realmente interesante sobre la economía, contexto económico del momento, del doctor Adolf San Martín de Saldú, editado por Onada Ediciones, en la colección con Eise, serie mayor, dirigida por Ramón París Peñaranda, con la colaboración del Ayuntamiento de Benicarló y de la Fundación Caixa de Benicarló, con la portada, preciosa portada, de María Esteller Durac y José María Figuera Folks. Es un lujo, es una auténtica joya el libro que vamos a presentar ahora. Editado de forma fantástica, como siempre hace la editorial Onada, 336 páginas, 128 a color, en papel estucado más de 150 gramos, con muchísimos datos, anécdotas, recuerdos, archivos privados, documentos exclusivos nunca vistos hasta la investigación de Ángel, con documentos manuscritos por el propio don Salvador Fontcuberta, como el diario de un cautivo cuando estuvo en prisión, con 50 personas entrevistadas, trayendo a la historiografía moderna lo que ya se comprende como grandes documentos orales. Durante mucho tiempo los historiadores solo podían trabajar con documentos, con papeles, con lo que fuera, pero ahora tenemos a las personas vivas, y esas personas vivas, sus recuerdos, están consideradas como auténticos documentos orales. 300 fotografías, 1170 nombres en el índice onomástico, que se pueden consultar al final del libro, viendo cada uno en qué página o páginas del libro sale. En total, 3 años de trabajo, de investigación, de recopilación, en el que además el investigador no hace más que querer más y tener más datos, y si una entrevista le lleva a otra, una cosa que le cuenta una persona le lleva a otra persona, y siempre quiere más, hasta que llega un momento en el que hay que parar. Y ese momento es muy difícil, porque siempre uno tiene la sensación de que se está dejando cosas, y seguro que se deja cosas. Ángel Rodríguez Tenier, científico, le ha ido muy bien para este libro ser científico, porque solo se puede hacer este trabajo siendo una persona muy ordenada, muy metódica, porque al fin y al cabo, al final te vas a encontrar que tienes que hacer encajar todas las piezas como en el más gigantesco puzzle que te puedas imaginar, de decenas de miles de piezas. Y después llega también un momento, como saben todos los historiadores, muy difícil,
cuando tienes que desechar, cuando tienes que no poner cosas que has averiguado, que has descubierto, que tienes, pero que por la amenidad del libro o la extensión o diversas circunstancias no puedes poner. El libro ha sido impreso, yo creo que no podía ser de otra manera, por la tipografía de Luis Garló, y terminó de imprimirse el 13 de diciembre, festividad de Santa Lucía, patrona de los invidentes. Y lo presentamos hoy, 20 de diciembre, día número 354, 355 cuando el año es bisiesto y cuando quedan 11 días para finalizar el año. La biografía del idioma griego bios, que quiere decir vida, y graphen, que es escribir. Es la escribir la vida. Es la historia de la vida de una persona narrada desde su nacimiento hasta su muerte, consignando sus hechos logrados y sus fracasos, así como todo cuanto de significativo pueda interesar de la misma persona. Por eso se suele utilizar la forma narrativa en tercera persona y en su forma más completa explica también sus actos y su vida con arreglo al contexto social, cultural y político de la época que se intenta reconstruir y también reconstruyendo documentalmente su pensamiento y su figura. En este trabajo impresionante de Ángel, aquí se ha tenido la suerte de contar con el trabajo apéndice del doctor Alonso Martín, que es el que estará, ya lo verán ustedes al final del libro, y en el que será pues, el maravilloso trabajo que ha hecho sobre toda la industria textil y particularmente la industria de Don Salvador Fuencuberta. El libro está dividido en estas dos partes porque se pensó que hay gente que le puede interesar mucho pues, las fotografías, las cosas biográficas, anécdotas, y después hay gente que puede estar muy interesada en saber cómo era el Benicarló de aquella época, cómo era la industria de Don Salvador Fuencuberta. Ángel Rubinier, yo he tenido la suerte de trabajar mucho con él, codo a codo, en muchísimos proyectos que hemos llevado a cabo. Y aparte de todo lo que hemos trabajado, aparte de mi amigo, es mi vecino, donde yo tengo la escuela de teatro, él está arriba y él es donde trabaja y donde ha preparado todo este libro. Y como vecino me ha comentado todo. Cada vez que subía o que bajaba, pues paraba a hacer la charleta. Y dice, el proyecto, cuándo se le ocurrió, cómo lo hace, con quién ha hablado, con quién quiere hablar, qué ha descubierto, qué fotos ha conseguido. En fin, me iba haciendo pues, sabedor con un entusiasmo impresionante de todo lo que iba consiguiendo. Le ayudé en todo lo que me pidió, por lo que tuve que repasar uno a uno los más de 1.500 números del diario de Benicarló y Peníscola. Me los tuve que ir mirando uno a uno para ir buscando cosas que él necesitaba. Y quiero decir que con gran satisfacción vi que los 1.500 números del diario de Benicarló y Peníscola están todos en la Biblioteca Municipal de Benicarló, todos encuadernados, con lo cual me dio una satisfacción porque además es una fuente importante de investigación y de consulta. Por lo tanto, en cierta manera, yo el libro ya me lo sabía antes de leerlo. Antes de tenerlo en mis manos ya sabía cómo iba a ser. Pero jamás, les digo sinceramente, no pude llegar a imaginar que iba a convertirse en un libro tan monumental como este. Es una obra maestra, es una joya, es un lujo el poder presentar hoy en Benicarló un libro dedicado a esta figura tan impresionante de la vida benicarlanda
y hecha con tanta vehemencia, con tanto derroche, con tanta calidad, y hoy lo tenemos aquí. Muchos de ustedes ya lo han comprado y muchos de ustedes tendrán la oportunidad de comprarlo después. Este libro, además, en palabras de Ángel Rodríguez de Mier, quería rendir homenaje a Salvador Fuencuberta y hacer justicia a Salvador Fuencuberta. Además, todos pensamos, quizá los que estamos aquí seguro, que había Benicarló tenía que pagar una deuda a Salvador Fuencuberta. Casi 20 años, cuando casi se van a cumplir ya 20 años de su muerte, el homenaje está rendido, la justicia está hecha y la deuda está pagada. Muchas gracias. Gracias por la vuestra asistencia a la presentación del libro Salvador Fuencuberta, una vida apasionante en un imperio industrial. La vida de un hombre fet a si mateix. A propòsit del títol del llibre que Àngel li va posar, defineix molt bé la seva vida. La vida apassionant que va viure i patir en la seva joventut i la realització dels seus projectes, la seva maduresa, fins a arribar a crear un imperi industrial que va donar treball a molta gent del nostre poble i comarca, al mateix temps que expandia el nom del seu poble en els 5 continents. Quan a la portada, a més de la foto del matrimoni al viatge a Nova York de l'any 46, de tan gran impacte en la seva vida, es va tindre que rebuscar als arxius una fotografia que mostrara l'extensió de la fàbrica. I al final, els dissenyadors Maria Esteller Llorac i José Maria Fibla Foix es van decantar per el disseny del projecte de 1961, que va fer Pere Benavent de Barberà, de la nau de l'Oficines i Expedicions, i on surten els altres dos edificis colindants de construcció posterior de les seccions de tissatge i filatura, que dona més l'aspecte real del que va ser la indústria i el procés sencer de fabricació. Feta una curta introducció als detalls del llibre, voldria dir-vos una cosa de part de tots els negocis de Salvador Fuencuberta. El meu tio va morir sense voler que se li fes cap tipus d'homenatge. Estava molt dolgut per el poc recolzament públic que va tenir al final de la seva vida. No obstant, l'amic Àngel m'ha fet admetre que la història hi ha que respectar-la i que els nostres fills i els nostres nets tenen tot el dret a conèixer-la. És per això que ara farà 3 anys em vaig oferir per facilitar-li tota la informació possible els nostres arxius fotogràfics i documentals de la família. Crec que ha fet un bon treball, però en qualsevol cas, vosaltres teniu l'última paraula. Repeteixo, gràcies a ell, a les persones i entitats que han col·laborat en el projecte i a tots vostès per la seva assistència. Agrair en primer lloc l'assistència de tots els aquí presents, sobretot en un esdeveniment com és la presentació d'un llibre, un llibre d'història, concretament la biografia d'un personatge que jo penso, perquè he pogut estudiar les fonts de primera mà, crucial per a la història contemporània de Benicarló. Jo coneixia el que era la indústria textil de Salvador Fuencuberta pel llibre que havia fet sobre la Segona República a Benicarló. L'únic que m'havia parat pues, en el moment els quals Salvador Fuencuberta iniciava la seva activitat textil. No coneixia el que era tot el període des de 1939 fins a la suspensió de pagaments de l'any de maig de 1975 que va tindre lloc en la seva empresa. Per tant, va ser un repte personal, però sobretot un repte científic com a historiador a poder abordar el que és l'evolució d'una empresa des del seu naixement fins a la seva dissolució, però sobretot poder disfrutar d'una variada gamma de fonts, sobretot fonts escrites que la família Salvador Fuencuberta a través d'Àngel en van poder passar. Per tant, per a mi ha sigut un gust tremendo com a historiador perquè de vegades accedir als fons, als arxius familiars, als arxius privats, no resulta fàcil.
Primera qüestió que voldria posar damunt la taula era, contràriament al que faig jo, és analitzar què és l'evolució de l'empresa des dels seus orígens fins a la seva fi i comparar-la el pes que va tindre aquesta empresa dins del sector textil en el nord de la província de Castelló per a veure si realment tenia el pes quantitatiu, el qualitatiu l'analitzarem després, que en aquella època se li va donar. En primer lloc, diu que Benicarló, contrari del que succeïa, per exemple, a la comarca d'Esports, en Vilafranca, en Morella, en Cintorres o en Forcall, a Benicarló no existia una tradició textil precedent al segle XX. De fet, jo recordaré que fins a l'any 1926 no va existir a Benicarló cap empresa textil. La primera que se va fundar va ser la de Domingo Roig Marín, en una fàbrica de toquilles i entelats mecànics, etc. Per tant, fins a l'any 1926 no havia existit mai una tradició textil. Segona, ens trobem que l'any 1937, un any abans de començar la Guerra Civil, ens trobem a Salvador Fontcuberta Lores iniciant la seva activitat. En primer lloc, la va iniciar en l'elaboració i venda de madeixes de llana, al Port Major, però elaboració i venda de madeixes de llana. Procedia com a comercial, com a viatjant, de la pròpia fàbrica de Domingo Roig Marí. Això passava el 1935. Ens llama també l'atenció com el senyor Fontcuberta aprofita la contesa bèl·lica, és a dir, aprofita el període des de 1936 fins a 1938 per a dues coses, la qual cosa és curiosa dins d'un conflicte bèl·lic i sobretot restriccions que hi havia a l'època. Aprofita aquest temps per a començar les naves industrials al carrer Comerç i sobretot aprofita aquesta conjuntura bèl·lica per a comprar maquinària, amb la qual cosa l'any, a partir de l'any 38, quan Benicarló és ocupada ja per les tropes de Franco, comença ja la seva activitat industrial pròpiament dita. I el trobem ja el 1941 ocupant ja el segon lloc de la contribució industrial de Benicarló. Però a partir d'aquí ja el primer lloc. El 1953 ocupa ja el primer lloc de la contribució industrial d'aquest municipi. Concretament, únicament el que pagava de contribució Salvador Fontcuberta el 1953 representava el 18%. Per exemple, Domingo Roig Marín representava el 2%. Qual cosa vol dir com havia crescut de forma tan ràpida. A partir d'aquí, 1960-1970, serà ja el primer contribuent. Dividim el que és la història de l'empresa molt ràpidament, perquè vostès tranquil·lament ho puguin llegir en el llibre, en tres grans etapes. La primera que els he contat, que són els inicis, primer com a venedor de madeixes, productor i venedor de madeixes de llana, però posteriorment ens trobem ja en la dècada dels 60 amb un pas cap endavant tremendo. És una reestructuració profunda que fa de l'empresa. Concretament ens trobem a l'any ja 1960 amb un solar de 33.000 metres quadrats, dels quals n'havia 9.000 metres quadrats construïts en naves. En aquella època, entre 1960 i 1968, comptava ja en quasi 600 operaris. Concretament, amb una inversió en salaris, tots a dos turnos, de 18 milions de pessetes, que en aquella època pues, era ja una gran quantitat. En què consisteix aquesta reestructuració, aquest gran salt cap a davant que fa a principis dels 60? Utilitzant el llenguatge textil propi de l'antic règim, era aconseguir una manufactura perfecta, que diuen al segle XIX. És a dir, que totes les fases del procés es pogueren fer en la mateixa fàbrica. En primer lloc el filat, posteriorment el teixit i en tercer lloc l'acabat o la presto que se diu dels teixits. Això ho aconseguís com? Adquirint maquinària nova en el sector de la filatura, adquirint els famosos telars Cromptons que eren automàtics per a teixir i el mateix en el camp de l'acabat. Per a que es facin una idea, en la dècada dels 60 s'aconsegueix, recordo que el 1960 se produïen 5.000 metres setmanals de teixits i el 1970 ja se'n produïen 20.000 i a banda s'arribaven a consumir a l'any al voltant de 350.000 quilos de fil en cru procedents de Terrassa i Sabadell per afilar aquí a Benicarló. A més,
s'inicia una important campanya publicitària, és de les primeres empreses en utilitzar la televisió a través de les marques Bambara i Polisterion, i sobretot alcança ja Salvador Fontcoberta un pes quantitatiu a nivell de província de Castelló. Conjuntament amb els Aznar de Villafranca són els dos industrials textils que més contribueixen a nivell de la província. Però aquesta era la primera modernització, la dels anys 60. Ve després una segona fase, que és el 1973-1974, que l'he titulat la culminació d'un projecte empresarial, que és el període de màxima modernització i expansió de la firma. Per a que es facin un compte, l'any entre 1973 i 1974, Salvador Fontcoberta va invertir un total de 518 milions de pessetes en maquinària. Estic parlant de l'any 73-74, una quantitat desorbitada. Era una fàbrica puntera d'última línia en el camp de la filatura, aquí veig que hi ha tècnics que van estar en l'empresa, se construeix una nave nova, se compren les filadores contínues hispano-català, les filadores de doble arrof, les bobinadores Savio, el mateix en el tema del teixit, s'adquirixen ja telers automàtics sense llançadera, els famosos telers Alco, les urdidores Rof, i el mateix en el tema del tindat. Per a que es donin compte de la inversió, per exemple, de les màquines de filar que es van arribar a comprar, únicament una hispano-català de filar contínua, valia una màquina soles 2,5 milions de pessetes de l'època. O, per exemple, un teler Alco, que era ja sense llançadera, automàtic, costava 1,2 milions de pessetes de l'any 73. Això comporta un increment brutal de la producció, de produir, com els deia, a principis dels 70, 20.000 metres lineals per setmana, se passa a 65.000 metres lineals de teixit per setmana. Això comporta un increment entre 1973 i 74 de 800 a 886 operaris, dels quals 812 eren treballadors a tres torns, i s'arriba al 1975 en 950 treballadors, tots amb el seu corresponent assegurança. Però sobretot se passa a l'exportació. A l'exportació, les xifres, la comptabilitat que jo puc tindre en la mà, el 1975 el valor de les exportacions, o millor dit, el contravalor en pessetes, va pujar a 187 milions de pessetes. Recordo 1975, concretament sobretot per als Estats Units, Canadà i països d'Europa. També, però en menor mesura, perquè és Orient Mitjà i països africans. És a dir, que Salvador Fontcoberta havia aconseguit una empresa de 950 treballadors amb una maquinària tremendament d'última generació i amb un mercat que en un principi pareixia que consolidat. El problema és que arriba l'última fase. Maig de 1975, crisi financera i suspensió de pagaments. Hem intentat ser el màxim rigorosos possibles per a intentar explicar des d'un punt de vista econòmic el per què, com va ser possible una empresa puntera com era la de Salvador Fontcoberta, que en apenas uns mesos se n'anigués al pique. De fet, el 20 de maig de 1975, Salvador Fontcoberta sol·licitava al jutjat de primera instància d'instrucció de Vinaròs la suspensió de pagaments. D'acord amb el balanç d'inventari presentat al propi jutjat, els deutes pujaven a 820 milions de pessetes, concretament 820.126.142 pessetes. Els deutes més importants eren a Banc Unió, 300 i pico milions de pessetes del grup Atlàntic, però també un altre endeutament en qüestió de proveïdors. Quina va ser la causa i com va ser possible aquesta fallida? El problema va ser totalment, i les fonts no enganyen, perquè a més estan contrastades en la pròpia escrit de Salvador Fontcoberta, les reflexions que ell fa a última hora, com si hi ha hagut d'escapar l'empresa a última hora, va ser una falta de liquidez total de l'empresa, sobretot en un moment de venciment crediticis a curt termini. De fet,
s'intenten gestions a última hora en el propi Consell de Ministres, en el Banc de Crèdit Industrial, en la Direcció General d'Exportació, en el Banc Exterior d'Espanya, però el problema és que el deute financer, el passiu, s'havia incrementat de tal forma que era impossible fer-se càrrec. Com finançar aquesta inversió que pujava, sobrepassava els 500 milions de pessetes? Amb fons propis de l'empresa era impossible. Se pensava que s'obtindria previsionalment, que diu les nostres fonts, que aquests diners s'haguen pogut amortitzar a través de les vendes a l'exterior. No va ser possible, per què? Perquè el passiu de l'empresa, fonamentalment els dèbits a proveïdors i sobretot les operacions creditícies, van créixer de forma tan desorbitada que en apenas 5 exercicis, de 1970 a 1975, el passiu va passar de 68 milions a 800 20 milions de pessetes. Això suposa un increment del 1099%. Clar, evidentment, solament se podia compensar amb els beneficis, i això no va ser així. És cert que els beneficis de l'empresa van créixer i molt. Els beneficis, de fet, que tenia l'empresa van passar de 4 milions de pessetes el 1971 a 101 milions de pessetes el 1974. Per tant, els beneficis s'havien incrementat moltíssim. Però el problema, que és el càlcul que nosaltres fem a través de les taules, és que els costos encara havien pujat més. Els costos de l'empresa el 1971 eren de 187 milions de pessetes, però el 1974 ja eren de 850 milions de pessetes. Què vol dir això? Que l'any 1974, amb la reconversió ja finalitzada de l'empresa, és a dir, amb totes les màquines en plena producció, i sobretot amb un important volum de vendes, l'increment dels costos superava l'increment dels beneficis. D'on procedien aquests costos? Evidentment, de les amortitzacions, del pagament d'interessos i, sobretot, amb un increment, pensàvem que hi hauria un increment de les vendes, sobretot a partir de 1975-1976. Aquestes previsions no se van complir i en última instància se va tindre que presentar la corresponent suspensió de pagaments. El senyor Fontcuberta segueix igual, l'empresa segueix igual per intentar fer front a aquest deute, i ho veuran de forma pormenoritzada en el llibre, fins que al final se crea una societat anònima de caràcter laboral en la qual l'empresa és agafada pels propis treballadors. El resultat va ser tremendament negatiu, totalment negatiu, perquè al cap d'uns anys se va tindre ja que tancar definitivament l'empresa. Problemes interns dins del propi Consell d'Administració de l'empresa, ja sent una societat anònima laboral, i sobretot problemes de vendes que van portar ja a la desaparició de Salvador, l'empresa de Salvador Fontcuberta, a partir de l'any 86. En definitiva, una experiència exageradament important per a un municipi com a Benicarló. Estic parlant d'una empresa que era puntera a nivell d'estat espanyol i malauradament no va poder entrar, també és veritat, en uns moments ja, als anys 80, de plena competència a nivell de mercat, sobretot entrada de productes molt més barats procedents de països asiàtics i l'Orient Mitjà. Això ho va veure encara el senyor Salvador Fontcuberta. Jo sempre dic de que solo m'arrepentís d'una cosa, no haver pogut conèixer aquesta persona, no haver pogut parlar amb ell, sobretot quan tenen uns anys, que jo també estava molt més jove, però bueno, no ha estat possible, i evidentment jo penso que el treball que ha fet Àngel, des del qual aquí vull agrair, el que m'ha donat la possibilitat de fer aquesta part econòmica de l'empresa, reconstruir l'evolució de l'empresa, pues, és algo que es mereixia l'empresa, és algo que es mereixia el senyor Salvador Fontcuberta aquí a Benicarló. Aquesta obra, pues, com havia dit l'introductor, en la que jo penso que fa una merescuda justícia en un pioner de la indústria com va ser Salvador Fontcuberta. Gràcies. Per un imponderable de salut que hem de retingut a l'Hospital Comarcal, no podré acompanyar-vos en aquest acte que per a mi té una significació especialíssima. Davant d'esta absència forçada, Àngel Rodríguez em va demanar que escriguera unes gràcies. Per tant, la meva intervenció haurà de ser epistolar i serà volgudament breu. Faré un esforç de síntesi notable en les meues paraules.
l'obra que avui tenim el goig de presentar en aquest magnífic saló, que ara imagino amb una audiència plena, expectant i ple de cares conegudes, resulta altament emotiu per a mi. Evoco ara mateix la meva infantesa, que és la meva pàtria. I la meva pàtria són els pisos de Fontcoberta, on vaig néixer, en una habitació oberta a la mar, a casa, com ma mare desitjava, amb molta llum, en un paisatge de barques, mariners i xarxes, de treballadors del tèxtil, una fàbrica que no parava les 24 hores del dia a torns, en què després de cada torn un riu de bicicletes inundava el camí de la mar. Rememoro ara mateix nítidament el soroll dels telers amb la llançadora cortejant d'extrem a extrem i els operaris parlant amb senyes o llegint-se els llavis. I veig també l'aca que tirava del carro carregat de peces de roba i els homes del tint amb esvelta ximenea. La conversa animada, l'economato, mentre Pilar feia rajar un oli d'oliva dens i daurat en un dispensador que em tenia fascinat. Traginàvem també els atrafegats mecànics, però de manera ben especial observo un magnífic edifici d'expedicions i administració, obra del cèlebre arquitecte Pere Benavent. Entrar en aquell edifici, custodiat permanentment per Manuel, el conserge, amb l'inesborrable cigarret als llavis, era com introduir-te en un espai solemne. Jo hi anava de tard en tard. Tan bon punt hi entrava, demanava a Manuel, què puc pujar a veure el meu pare? I Manuel sempre responia amb un somriure complagut. I jo m'elevava per aquella majestuosa escalinata mentre observava el fantàstic vitrall que donava pas al hall superior. Trucava a la finestra de l'esquerra i apareixia mon pare, Ramon París, el caixer de la fàbrica. I va treballar 45 anys. Amb molt poquets anys, jo ja transitava cada dia pels carrers i camins vora la fàbrica per anar a l'escola de les monges, agafat de la mà de ma germana Conxita. Mentre jo m'encantava mirant ací i allà, ella m'arrossegava en un paisatge industrial de sènies i de gent ben particular. Tot allò era la meua pàtria, fins que aplegava a la plaça de Sant Bartomeu a la Consolació. L'artífex de bona part d'aquell paisatge construït humà era Salvador Fontcoberta. Certament una personalitat extraordinària i polièdrica. Un industrial avançadíssim en molts aspectes al seu temps, integral i ambiciós. I amb interessos culturals elevats, com ho demostra la seva excel·lent biblioteca, en particular la magnífica col·lecció Bernat Metge de clàssics grecs i llatins, o com podem constatar en la convocatòria del primer certamen literari de l'any 1952, en què va ser guardonat amb una dotació de 5.000 pessetes el famós gramàtic valencià Carles Salvador. També podríem destacar la seva sensibilitat social per contribuir de manera decisiva en la construcció de l'asil municipal. La meva vinculació amb el senyor Fontcoberta es produïa a través dels seus nebots, el recordat Agustín, i Bea, amb els quals vaig compartir de xiquet tardes d'estiu allà dalt a l'hort. La seva mare, doña Conxita, sempre m'acollia amb un somriure franc i afectuós i amb una simpatia que estic segur que encara conserva intacta. I passàvem la tarda pels jardins fent alguna incursió a la Casa Palau de Don Salvador, una edificació d'excel·lència que em deixava bocabadat. Inequívocament, dels més de 200 títols que he publicat com a editor, la present obra és a la que em sento més lligat en el meu itinerari vital i emocional. Quan Àngel Rodríguez em va explicar fa aproximadament 2 anys que estava treballant en la biografia de Salvador Fontcoberta, em vaig alegrar moltíssim. Crec que és un acte de justícia i un deute que Benicarló tenia pendent amb una personalitat que ha estat tan determinant per al progrés de la ciutat. En aquest sentit, vull felicitar públicament l'autor, Àngel Rodríguez de Mier, per l'excel·lent treball realitzat i a Adolf Sant Martín per l'apèndix tan solvent i detallat amb què tanca el llibre. Una obra que Àngel ha sabut abordar amb rigor i tenacitat, que ha tingut el tacte per obrir i comptar amb els arxius de la família Estellerfoix, depositària i hereva del llegat de Don Salvador, i també ha sabut explorar d'una manera exhaustiva
la diversitat de fonts orals de les persones que van tractar i conèixer la personalitat empresarial i humana de Fontcoberta. L'obra que avui ve la llum forma part d'un projecte que és Onada Edicions, una plataforma cultural que té per objectiu l'estudi, la promoció i difusió d'un territori de proximitat que conté uns rics valors patrimonials, socials, culturals i humans, com ara el llibre que acull la presentació d'avui. Una apostada arriscada, una aposta arriscada pel tal com s'orienta un territori amb una demografia baixa, un tiratge limitat, una edició tècnicament de gamma alta i, conseqüentment, de complexa viabilitat econòmica. En aquest sentit, vull expressar la receptivitat de les institucions públiques o privades que s'hi han interessat per aportar el seu gra d'arena. De manera especial, a Marcelino Domingo, com a alcalde de la ciutat, i a Agustín Cerdà, en nom i representació de la Caixa Benicarló. M'agradaria concloure aquestes paraules manifestant la meva gratitud a les persones que han col·laborat en l'edició: a Maria Esteller Llorac i a José María Fibla per la coberta del llibre, a Vicent Jovaní de Grafisa per la cura en la impressió de l'obra i especialment a l'equip Onada Edicions pel disseny, maquetació, transcripció textual, difusió i entusiasme, i a José Ganzen Miller per tantes complicitats culturals. A tots el meu sincer agraïment. Mentre acabo d'escriure aquestes línies des de l'hospital, a tocar de l'àrea de maternitat i a punt de començar l'acte de presentació, sento el plor d'una criatura que esclata de vida i no puc evitar la metàfora de veure com l'obra de Salvador Fontcoberta també acaba de veure la llum per il·luminar una part notable de la història dels benicarlandos. Moltes gràcies a tots, salut i bona lectura. Ramon París Peñaranda, editor.